check, by a jumbo check. It wasn't easy, but nothing is. No. Just waking up in the morning and to be well. Quite honest with you, I ain't really sleep well. You ever feel like your train of thought's been derailed? That's when you press on, lean in. Half the population just waiting to see me fail. Yeah, right, you better off trying to freeze hell. Some of us do it for the females, and others do it for the retail. But I do it for the kids, life through the time we're in on. Every time you fall, it's only making your chin strong. And I'll be in your corner like Mick, baby, till the end of when you hear a song from that big lady. Until the referee rings the bell, until both your eyes start to swell, until the crowd goes home. What we gon' do, y'all? Give 'em hell, turn the heads. Gonna live life till we're dead. Give me scars, give me pain. Then they'll say of me, say of me, say of me. There goes the fighter. There goes the fighter. Here comes the fighter. That's what they'll say of me, say of me, say of me. This one's the fighter. Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en Història Contemporània Universal i d'Espanya, en el tema número 9, que fa referència a l'Espanya de principis del segle XX, entre 1902 i 1939. A continuació abordarem i analitzarem les fases militars de la Guerra Civil, per un costat, i les conseqüències de la guerra, per un altre. Pel que fa al primer punt, val a dir que a grans trets la guerra s'estengué durant vora 3 anys i amb la iniciativa pràcticament sempre a càrrec d'un major i millor preparat exèrcit rebel. Els republicans mantingueren una estratègia defensiva ajudats de la intervenció soviètica i amb una estratègia militar que alguns historiadors de l'àmbit militar han catalogat de poc eficaç. La primera etapa és el mapa que tenim en la nostra esquerra, des d'agost de 1936 fins al març de 1937, és on es lliura la batalla de Madrid, es dona durant aquest moment amb l'arribada dels nacionals a la capital, la qual resistia els embats d'aquests. El govern republicà traslladà la capital a València i les forces republicanes resistiren amb la col·laboració dels militars no revoltats, les milícies i l'ajuda inestimable de les cèlebres brigades internacionals. Franco desistí finalment de la capital i optà per aconseguir altres objectius amb el propòsit d'aïllar aquesta. Hem de destacar així les batalles del Jarama i Guadalajara. Després, la segona etapa, mapa que tenim al front, al mig, entre abril de 1937 i desembre de 1937, és la famosa Batalla del Nord, s'encetà amb el tristament cèlebre atac aeri de la Legió Còndor alemanya el 26 d'abril de 1937 que assolà la ciutat biscaïna de Guernica i que ha tingut el seu fidel reflexe de l'angoixa que patí amb la internacional obra de Pablo Picasso, la qual pren el nom de la ciutat. El nord queia en mans nacionals, en Cantàbria a l'agost i Astúries a l'octubre d'aquest any, i a pesar dels esforços de contraatac republicà a Brunete i Belchite. I la tercera i darrera i definitiva etapa entre el gener de 1938 i l'abril de 1939, el mapa que tenim a la nostra esquerra, a la nostra dreta, de la batalla de l'Ebre, última gran victòria republicana, passem a l'ofensiva final del bàndol nacional. Després de l'ocupació de Terol i la ja esmentada batalla a les terres del Baix Ebre, entre el juliol i l'octubre de 1938, Catalunya quedava darrerament aïllada i Barcelona queia el febrer del 1939. Madrid resistia fins al mes de març, moment en què l'1 d'abril es feia públic el cèlebre i famós últim part de guerra que donava per finalitzat el conflicte amb la victòria final per als feixistes. 1 de abril de 1939, tercer año triunfal. En el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado.
Burgos, 1 de abril de 1939, año de la victoria. El generalísimo Franco. Un Estado totalitario armonizará en España el funcionamiento de todas las capacidades y energías del país, en el que dentro de la unidad nacional el trabajo, estimado como el más ineludible de los deberes, será el único exponente de la voluntad popular. Y merced a él podrá manifestarse el auténtico sentir del pueblo español a través de aquellos órganos naturales que, como la familia, el municipio, la asociación y la corporación, harán cristalizar en realidades nuestro ideal supremo. Durant la contesa, ambdós bàndols reberen ajuda internacional. D'una banda, els republicans comptaren amb el suport de les brigades internacionals, amb uns vora 50.000 voluntaris de més de 50 països, juntament amb les ajudes prèvies al pagament a mort republicà de la Unió Soviètica i amb la col·laboració directa del Partit Comunista d'Espanya. D'altra banda, els colpistes reberen l'ajuda de l'Itàlia de Mussolini i l'Alemanya de Hitler amb l'enviament de material de guerra i soldats, especialment amb la valuosa Legió Còndor, un cos d'aviació d'elit. Així mateix, a Europa es reuní l'anomenat Comitè de No Intervenció, encapçalat per França i Gran Bretanya, que optà per no intervindre en el conflicte. Pot ser perquè se sentien, tal com assenyalen també alguns historiadors, més còmodes amb un règim com el de Franco, que no pas amb una fi a la Unió Soviètica i amb tints revolucionaris com que era el bàndol republicà, el bàndol que estava gestant. Doncs bé, després d'haver tractat l'evolució militar i estratègica de la guerra, quins foren els desastres que aquesta ocasionà? En primer lloc, la guerra civil fou pionera en una pràctica que en el camp militar avui dia és habitual, és bombardeig sobre la població civil. Amb la intenció de protegir-se de les bombes, arreu del país edificaren refugis subterranis i fins i tot els túnels del metro funcionaren com a tal de manera improvisada. A més, la fam feu acte de presència i la carestia d'aliments augmentà a mesura que el conflicte avançava, sobretot en el bàndol republicà que de mica en mica retrocedia. La desnutrició i un mercat negre d'aliments foren habituals. Després, la percussió i repressió s'accetjà amb dues zones durant els combats. La violència s'exercia en tots dos bàndols. La zona republicana, la zona aquesta de patrulles obreres, amb els coneguts paseos o saques, detenien enemics i a la rodalia de les localitats i municipis executaven els presumptes partidaris dels colpistes. Després de la victòria franquista, aquests foren reconeguts com a víctimes i caiguts per la glòria d'Espanya i Déu i la seva memòria honrada amb soterraments dignes. En el cas de la zona franquista, s'institucionalitzà la persecució sistemàtica de dirigents i militants d'esquerres, els quals molts d'ells encara continuen sota terra, fosses comunes i cunetes sense reparació alguna, a pesar de la llei de memòria històrica aprovada pel govern socialista de José Luis Rodríguez Zapatero de 2007. Comptat i debatut, quin fou l'impacte i l'abast del conflicte en la societat espanyola? Demogràficament, les víctimes, segons alguns estudis, arribaren a les 600.000 i l'èxode provocat pels exiliats arribà als vora 300.000 desplaçats fugint de la repressió. Econòmicament, la destrucció d'infraestructures fou molt alta i la producció agrícola i industrial minva aquesta. Políticament, i seguint les paraules de l'historiador hispanista de gran reputació, Paul Preston, la guerra civil significà la destrucció de la democràcia a Espanya, que finalitzà amb la imposició d'un règim totalitari i militaritzat que dura 40 anys i que els autors com Antoni Furio han encunyat com la llarga nit del franquisme. Socialment, ja ho hem comentat abans, la reconciliació no fou possible durant el règim franquista i vencedors i vençuts han estat dividits i encara en l'actualitat, i a pesar de la llei que abans esmentaven, ho estan. Uns soterrats i amb honors i d'altres amb cunetes. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda i espero que us hagi servit per a tindre una miqueta més de memòria històrica. Textbook version of a kid going nowhere fast, and now I'm yelling kiss my ass. It's gonna take a couple right hooks, a few left jabs, for you to recognize you really ain't got it bad. Until the referee rings the bell, until